Una de les sales de teatre alternatives de referència ubicades fora de Barcelona, La Planeta de Girona, presenta ara i simultàniament dues de les seves produccions a la ciutat comtal. D'aquesta manera aconsegueix un dels seus principals objectius, portar a la capital, al circuit estable, el seu propi projecte artístic. Una producció que es fa des de fora de Barcelona té moltes dificultats si no fa temporada a Barcelona, perquè realment vingui la crítica, vinguin els programadors i pugui obrir el mercat. Tot i que nosaltres estem treballant des de temporada alta per acostumar la gent a anar a veure teatre que no és fora de Barcelona, que també hi hagi punts, llocs on sigui important anar a veure teatre, encara a hores d'ara ens és imprescindible venir a Barcelona a presentar els treballs. Bondat i pensaments escrits al caure de les fulles que es van estrenar en el passat festival temporada alta són els dos muntatges que ara arriben a Barcelona. Tot i tenir formats molt diferents, aborden el mateix tema, el record i la memòria, però des de diferents vessants. En el cas de Bondat, dirigit pel mateix responsable de La Planeta, es parla de la memòria col·lectiva vinculada al genocidi a través d'un thriller psicològic del dramaturg canadenc Michael Redhill. Al centre d'aquesta història hi ha un intel·lectual que va ser el responsable de moltes morts que anys després d'haver passat aquest genocidi és detingut i en el moment en què s'inicia el procés contra ell, els seus advocats al·leguen que té Alzheimer. D'alguna manera l'obra planteja això, fins a quin punt es pot jutjar o tenim dret a jutjar una persona que no té memòria i si tenim dret a no jutjar-lo quan segurament aquest judici és un exorcisme o és una necessitat per tota la gent que va patir aquest genocidi. En el cas de pensaments escrits al caure de les fulles, s'aborda la malaltia de l'Alzheimer a través de la relació entre una mare i un fill, un diàleg trencat per la pèrdua de la memòria de la mare i pel distanciament entre els dos al llarg dels anys. Amb una persona que té Alzheimer, si tu tenies un problema a resoldre amb aquella persona, ja no la podràs resoldre, perquè la persona hi és físicament, però mentalment, o la persona, o l'essència, o com vulguem dir-ne, allò no hi és una altra entitat, o sí que hi és? I aquesta és la pregunta que ella es fa. Des de fa 18 anys, La Planeta s'ha convertit en un dels puntals de referència dins dels circuits de sales de fora de Barcelona. Durant uns dies no caldrà anar a Girona per comprovar-ho. Escolta, els locals passen constantment, de veritat. Àfrica, el Caucas, Europa, Cambodja... Són molt populars, els locals. Tot i que la majoria dels darrers, 60? Han estat completament oblidats.